Avui, 20 de novembre, fa 50 anys que va morir un dels dictadors més cruels i despòtics del segle XX, Francisco Franco. Un dictador que va instaurar un règim feixista al nostre país i a Espanya, on absolutament tot vehiculava entorn de la repressió. Hi van haver multiplicitat de crims i una repressió ferotge contra tots aquells ciutadans que l'única aspiració que tenien era la llibertat i la democràcia. Va intentar atacar i anorrear el que representava i el que és Catalunya i, per descomptat, va perseguir ferotgement la nostra llengua. Aquest règim totalitari, autoritari, feixista, va durar gairebé 40 anys. Però també té una vessant el dia d'avui. Aquell dia, molta gent, molts de nosaltres, vam pensar honestament que sortíem definitivament de la negra nit del franquisme. Vam albirar amb esperança d'una democràcia plena, de viure definitivament en llibertat i de que les nacionalitats històriques d'Espanya, concretament Galícia, el País Basc i, per descomptat, Catalunya, tindrien per fi la possibilitat de viure lliurement i de decidir nosaltres mateixos, amb el dret d'autodeterminació de viure amb Espanya o fora d'Espanya. Aquesta era una il·lusió que aquell 20 de novembre de 1975 era a totes les ànimes i els cors de tots i cadascun dels catalans. Perquè ho vèiem possible, ho albiràvem com a pràcticament segur. Però dissortadament el que va passar és que allò va durar escassament 3 anys des del moment de la Constitució, escassament 6 anys des del moment de la mort del dictador. Perquè hi va haver un cop d'estat preparat, un cop d'estat perfectament pensat, perquè totes aquelles esperances es diluïssin com un terròs de sucre. I a partir d'aquell febrer de 1981, que tots recordareu amb l'entrada de Tejero al Congrés de Diputats, perquè a partir d'aquell moment hi va començar-hi a haver la LOAPA, hi va començar-hi a haver una clara marxa enrere de tot allò que aspiràvem i de tot allò que havíem albirat de manera honesta i de manera il·lusionant. I d'aquest trencament abrupte de les nostres esperances, d'aquesta pèrdua immediata de tot allò que pensàvem que havíem conquerit o que estàvem en trànsit de conquerir, n'hem de treure, com sempre, també els nostres aprenentatges. Aprenentatges que ens han de servir per al dia d'avui. De la mateixa manera que diem que l'1 d'octubre del 2017 ens ha provocat determinats aprenentatges que no podem mai oblidar per si mai en el futur se'ns presenten circumstàncies similars, també d'aquells fets dels anys 70 i 80 també n'hem d'aprendre moltes coses. Perquè de passar d'una esperança en la democràcia plena hem passat a una falsa democràcia on l'estat de dret no existeix, on la justícia s'ha convertit en l'exèrcit que, amb l'aplicació del lawfare, reprimeix absolutament a tothom qui vol llibertat i vol veritable democràcia, i en aquest sentit els catalans que volem ser un país independent, malgrat que ens havien dit que de manera pacífica tot era possible i que sense la utilització de la violència tot estava obert, malgrat això ens ho van dir i repetir i ens ho vam creure i ho vam practicar absolutament de manera pacífica, perquè no hi ha hagut mai al món probablement cap moviment pacífic tan intens com el que ha sigut el moviment català. La conseqüència, malgrat aquestes
falses promeses ha estat la repressió ferotge contra l'independentisme català. I d'això n'hem d'aprendre coses. Perquè mireu, quan va passar allò als anys 70 i 80, els partits polítics, entre altres, van decidir enviar a la gent a casa, enviar el moviment ciutadà a casa seva. La pressió al carrer que havíem exercit els ciutadans va quedar eliminada d'un dia per l'altre, amb aquesta promesa falsa de democràcia, amb aquesta promesa de que els partits polítics eren els únics responsables de fer la política en aquest país. I ens ho vam creure. I d'aquí va venir el desencís, va venir allò que en deien ells el desencanto, perquè tots havíem marxat cap a casa, fent cas als nostres partits polítics, i d'aquí va venir aquesta travessa enorme que hem hagut de fer per tornar a aixecar el país en la lluita per les seves conviccions. Per tant, hi ha un primer aprenentatge, diàfan i clar. Quan els partits polítics pretenen substituir de manera exclusiva a la ciutadania en l'exercici dels seus drets i en l'exercici de la política, les il·lusions s'esvaeixen, els objectius es dilueixen i, en definitiva, la força de la ciutadania, de manera paulatina però inexorable, desapareix. Però hi ha un segon aprenentatge. Tots aquells que vam ser protagonistes, al marge de la responsabilitat de cadascú, però que vam participar directament en tots aquells fets i en tot aquell moment dels anys 70 i 80, vam oblidar d'una manera o altra, o precisament perquè els partits ens van enviar a casa, vam oblidar una cosa transcendental que ens ha afectat avui i ara de manera directa i inexorable, que és que els sous de la serp del feixisme seguien existint. Que les sous de la serp del feixisme no es van esclafar mai. Aquesta transició teòricament tan exemplar que es va fer d'una dictadura a una futura democràcia es va oblidar de l'essència de la qüestió. Una essència que precisament casos com Alemanya o Itàlia, per exemple, sí que van, malgrat que avui ja hagi renascut uns certs moviments d'ultradreta, però certament van esclafar la major part dels sous del feixisme i, en definitiva, van capgirar completament les seves institucions. Aquí, en aquest país, dissortadament, ni a l'aparell policial repressor de l'Estat no es va tocar en absolut. Al contrari, els torturadors van morir al seu llit i van morir condecorats sense perdre cap ni un dels drets, i la justícia, la cúpula de la justícia, en cap moment va ser modificada. De tal manera que el Tribunal Especial de la Repressió, que era el Tribunal d'Ordre Públic, es va convertir sorpresivament, miraculosament, en 24 hores va canviar de nom i en lloc de Tribunal d'Ordre Públic va passar a dir-se Audiència Nacional, però els jutges eren exactament els mateixos. I d'això n'hem de treure també una bona lliçó, perquè, en definitiva, els canvis revolucionaris, els canvis radicalment democràtics, exigeixen, sense cap mena de dubte, fer net del passat. I això és una lliçó que n'hem d'aprendre. El moviment, la revolució, el canvi pot ser extremadament pacífic, però en cap moment pot oblidar netejar les essències de l'Estat. Perquè si no es netegen les essències de l'Estat, al cap i a la fi, acaba havent-hi una degradació absoluta dels principis democràtics. Ens porten a la desaparició de l'Estat de dret i la pèrdua de les més elementals llibertats i drets fonamentals. Permeteu-me ara, com a colofó i per tenir una visió de futur, recordar-vos que si volem que els nostres fills i els nostres nets tinguin una vida plena,
amb respecte a la nostra història, tradició, cultura, i puguin gaudir d'un habitatge digne, d'una feina degudament remunerada, d'unes perspectives estimulants on puguin crear la seva pròpia família sense traves i que puguin gaudir d'unes infraestructures i serveis d'un estat modern, socialment avançat i plenament democràtic, necessitem la independència. Necessitem desprendre'ns del jou de l'estat espanyol. I no podem oblidar que la ciutadania, el poble, ha de ser el veritable protagonista. Que no ho podem deixar en mans de tercers. Que hem de ser nosaltres els qui dempeus i decidits fem els passos suficients, els passos necessaris, els passos imprescindibles per aconseguir allò que tots volem, una nació independent reconeguda a tot el món. Visca Catalunya lliure!